Benvingudes i benvinguts al podcast La Flama Roja. Avui amb nosaltres tenim a una persona que és llicenciada en Ciències Polítiques, també és graduada en Dret, té un màster en Advocacia i a més és la directora de l'Observatori DESCA, que és un observatori que treballa pels drets humans de Catalunya i de tot el món. L'Observatori és important al nostre país per molts motius i amb la directora, que és la Irene Escorihuela, avui parlarem de tots ells, de la importància que tenen i de com ens afecta també ciutats com Badalona. Benvinguda, Irene. Hola, moltes gràcies per convidar-me. Gràcies a tu per venir al podcast. I bé, doncs la primera pregunta que jo també vaig fer el primer cop que vaig escoltar que existia a l'Observatori d'ESCA és com ens afecta a Catalunya, com realment treballa aquest observatori per la gent del carrer, per veïns i veïnes com dels barris de Badalona. Sí, nosaltres sempre diem que els drets humans al final el que volen és cobrir necessitats. De fet, una definició de drets socials que dona Nacions Unides és tenir un nivell de vida digne, tenir un nivell de vida adequat, és a dir, que tothom pugui viure amb dignitat. I per això, quan parlem de drets socials, no, estem parlant de que gent pugui tenir casa seva, pugui tenir accés a una educació pública, a un sistema de salut, no, a un treball. Això són els drets socials. I el que nosaltres diem és, o el que intentem fer en aquesta feina a Catalunya, però també a nivell internacional, és connectar les necessitats de cada dia, les vulneracions que passen aquí, amb el que diu el sistema internacional. És a dir, tots els estats tenen unes certes obligacions a nivell internacional, de dret internacional dels drets humans, i les coses que nosaltres veiem aquí poden tenir una repercussió, no? Per exemple, doncs en casos, no sé, per exemple, hi ha hagut casos de violència obstètrica, no? Que ha passat en hospitals aquí, dones que han patit això s'ha portat a Nacions Unides perquè Espanya ha signat, no? Conforme això no pot passar a nivell internacional. Llavors, fem aquesta connexió, no? I comitès internacionals han condemnat Espanya per casos de violència obstètrica, per exemple, no? Llavors, fer aquesta connexió entre el que nosaltres patim aquí i el que està reconegut a nivell internacional. Exacte, la violència obstètrica afecta a moltíssimes dones i en un país on també la sanitat pública està garantida, no? I se'n parla poc. Llavors, vosaltres què trobeu que està menys garantit a nivell de drets humans aquí a Catalunya? Quins són els drets més vulnerats? El tema del dret a la salut és superimportant i a més hem patit retrocessos molt greus, no? Quan la crisi i així, però realment el problema que està més latent en la ciutadania i que ara surt a totes les enquestes és el tema de l'habitatge, que justament és un tema que portem 20 anys treballant a l'Observatori. Per tant, jo diria que el dret a l'habitatge, que més que afecta cada cop a capes més àmplies de la societat. No estem parlant només de persones sense llar, que per suposat això és una vulneració del seu dret a l'habitatge, sinó que estem parlant de gent que perd casa seva, que pateix pujades de preu, finalitzacions de contracte. Això angoixa moltíssim ara mateix a la ciutadania de Catalunya. Exacte. Justament ara s'ha tombat al Congrés la pròrroga de lloguers que s'havia aprovat inicialment al Consell de Ministres i això afecta a uns 3 milions de persones a tot l'Estat. Però és que a Badalona, i jo ho he dit i ho tornaré a repetir, afecta, per exemple, 2 blocs al barri de la Morera, al carrer Galícia, on hi ha famílies de 2 blocs sencers que ara estan afectades per un fons voltor que ha comprat a un preu de subhasta aquests pisos, que ara ells pensen vendre molt més cars i expulsen a les seves famílies, que ara sense aquest dret a pròrroga de lloguer doncs encara tenen el dret més vulnerat i estan en una situació molt més crítica, i ells pagaven uns 650 euros al mes i ara és impossible trobar a Badalona pisos per aquests preus. Per tant, això fomenta que cada cop els preus siguin més alts, quan més fons voltors, més grans tenidors van comprant blocs d'habitatges i els van posant al mercat cada cop més cars, és una roda que no acaba. Això com ho veieu vosaltres? Clar, nosaltres veníem, de fet, abans que em preguntaves pels drets humans, no? Moltes vegades escoltem drets humans i ens sembla que és el que està passant a l'Àfrica subsahariana, i de fet l'Observatori, quan va néixer fa més de 25 anys, treballava molt amb Amèrica Llatina, no? En projectes de cooperació al sud, i quan hi va haver la crisi del 2008 ens vam adonar, no? Que aquí també hi havia moltes vulneracions de drets, no? I en concret dret a l'habitatge, i és quan ho vam començar a treballar més fort, de la mà de la plataforma Afectades per la Hipoteca, no? En aquell moment hi va haver tota la crisi hipotecària
I després, a partir de 2013, ja vam veure que el lloguer era un tema a casa nostra, no? I que cada cop hi ha hagut més gent que viu de lloguer. A la ciutat de Barcelona és al voltant del 40% de la ciutadania, no? Llavors, els problemes que afecten el lloguer afecten a moltíssima gent. I això ha anat molt relacionat amb canvis legislatius que han precaritzat el lloguer en el seu moment, tot i que posteriorment s'ha intentat recuperar contractes, no? Per exemple, durant un temps van ser contractes de 3 anys, ara són de 5 i de 7, però igualment són, no? Si tens un contracte de 5 anys que no saps si te'l renovaran o no, no pot ser un projecte de vida en un pis durant tan poc temps, no? I després hi ha hagut l'arribada el que tu comentaves, no? Fons d'inversió, actors internacionals, que han vingut a posar, a fer pràctiques especulatives. No dic que no hi hagi rendistes catalans que no facin això, perquè sabem de molts casos, no? I Casa Ursola, per exemple, a Barcelona ha sigut un cas molt paradigmàtic, però en general aquests actors que no es dedicaven a l'habitatge, que són actors financers que el que volen és treure el màxim de rèdit possible, no? El màxim rendiment possible, amb una dinàmica extractivista, de treure tot el que puguin i després vendre o el que sigui. Això també ha configurat molt el mercat d'habitatge i ha fet que hi hagi ara casos com aquests que em comentaves. Llavors, hi ha molts supòsits de l'habitatge i el problema més gran és que la major part de l'habitatge està en el mercat privat, no està en mans públiques. No? Aquí l'educació pública és la que defensem, però no? Sabem que hi ha un sistema, no? D'educació privada i concertada, etc. En l'habitatge és que el 90 i molt % dels habitatges són privats i fins ara no hi havia cap mena de regulació. I gràcies a la lluita de molts moviments, sobretot dels sindicats de llogateres, s'ha començat a establir regulacions en aquest sentit. I bueno, hi ha hagut coses que no s'han pogut aconseguir, com ara aquesta pròrroga que deies. Sí, i tot i així seguim presentant mesures, hi ha moltes propostes sobre la taula, però sobretot és important que molta gent, quan es parla de drets humans, es parla del sensellarisme, de gent que viu en situacions molt precàries, pensa, bueno, jo estic pagant un lloguer, jo estic pagant un habitatge que em surt molt car, no? I no pensa, o pensa que de vegades hi ha sectors que ens preocupem massa per la gent que viu al carrer o que viu en una situació extremadament precària, quan realment tot forma part del mateix problema. O sigui, hi ha aquestes persones afectades pel barri de la Morera, que són persones de classe mitjana, classe treballadora, que directament estaran expulsades i que elles a mi m'han dit és que em veig al carrer, és que no veig una alternativa. Alguns han marxat fora de Badalona i fora de Catalunya directament. I entre això i una persona que l'han desnonat, no? Una família amb criatures petites i que no tenen alternativa, al final hi ha un pas molt petit i és la realitat del dia a dia de la nostra ciutat. Sí, al final el que estem veient és una concentració més gran cada cop més gran de la propietat, no? De gent que cada cop té més pisos, i això està, no? Documentat en els nostres informes i molts altres, aquesta concentració de la propietat, sobretot de la gent que té pisos en lloguer. Sí, cada cop no? hi ha més multipropietaris i cada cop hi ha menys propietaris d'un habitatge i cada cop hi ha més llogaters. Llavors això sí que ho estem veient, no? Com la desigualtat molt polaritzada. Sí, davant d'aquest problema, no? D'aquests veïns que es faran fora un fons voltor, hi ha gent que a mi per xarxes m'ha comentat doncs que es comprin un pis o que paguin, com si no paguessin. Sí que paguen, se'ls acaba el contracte i es faran fora. I el que tu deies, doncs tens un contracte de només 7 anys o de 5 anys, ara s'ha allargat, però amb 7 anys no tens un projecte de vida. I per tant hauríem de defensar aquests drets bàsics humans, el dret a l'habitatge, que hauria de ser per tothom. Sí, sí, aquí hi ha moltes resistències, no? Ja està molt clar en la votació aquesta de la pròrroga, perdó. És que anava a dir la moratòria perquè també ens va passar el mateix amb tema de desnonaments, que hi va haver un Reial Decret que van tombar PP, Vox i Junts, i en aquest cas ha passat exactament el mateix, no? Les pròrrogues del lloguer, que, bueno, és que hi ha certs interessos propietaris, tot i que, com dic, cada cop està més concentrat i segur que moltíssima gent votant de Junts pateix perquè els seus fills no es poden independitzar amb els preus del lloguer que hi ha al mercat, no? Però al mateix temps, quan parlem de regular el mercat privat perquè tothom pugui tenir un accés a un habitatge digne, a un preu assequible, hi ha qui diu, bueno, no sé, no? És casa meva i l'he de poder posar el preu que vulgui, l'he de llogar el preu que vulgui. Bueno, no, hi ha normes perquè això és un dret humà i s'ha de poder regular des de l'Estat, no? Vosaltres com a Observatori d'ESC també heu tingut implicació en Badalona, no? Heu treballat
a la nostra ciutat, i em consta que ho heu fet també amb la crisi del B9, no? Del desallotjament massiu que hi va haver, sense alternativa, i en aquest sentit com vosaltres hi veu treballar, com us veu implicar? Sí, nosaltres vam estar donant suport jurídic sobretot en aquesta part, no? En el desallotjament. De fet, hi ha diversos procediments oberts ara mateix que encara no s'han resolt, no? De com es va realitzar aquest desallotjament, i després està tota la part de reallotjament, no? De les alternatives, perquè sí que és cert que tenim una llei, la llei 24/2015 a Catalunya, que estableix que les administracions públiques han de donar un reallotjament efectiu, no? I no pot ser que algú es quedi al carrer, no? Perquè aquí el que es diu és que la gent que es queda al carrer pot patir un tracte inhumà i degradant, no? És com està recollit en els convenis de drets humans. Llavors això no pot ser. També Nacions Unides el que ha dit és abans d'un desallotjament has d'assegurar-te que hi ha una alternativa, que aquesta gent no queda al carrer. I això, en el cas del B9, no va passar. Més enllà de tot el contingut racista, etcètera, que sabeu millor que jo del que va passar. Però sí que això, hem estat donant suport jurídic a un equip d'advocades que han estat treballant en això, no? I perquè això no quedi impune i no torni a passar, tot i que sí que estem veient, no? Que el tema dels assentaments en ciutats com Badalona, Barcelona i moltes altres ciutats metropolitanes està anant a més, no? El desallotjament d'aquests assentaments informals que són absolutament precaris. Sí, teníem la contradicció entre viure en una situació totalment precària, que també generava conflictes i generava dificultats a les persones que hi vivien, perquè no era una situació doncs, que ningú hagi de viure, però també és cert que no hi havia una alternativa. Aquí es va prometre i es va exercir, no? Aquest desallotjament on, a més, l'alcalde el primer dia deia no, ja ho hem aconseguit, no estan allotjats a Badalona, han marxat, com si això se solucionés per art de màgia, i després es va demostrar que canviar els problemes del lloc no els resol, sinó que l'únic que fa és desplaçar-los i, a més, generar conflictes i problemes en altres espais. I el que va fer també generar un altre espai, que va ser el de l'acampada sota l'autopista, on després van venir altres persones, on la gent, si no té res, l'únic que li queda és una xarxa humana, no? Uns contactes d'allà hi ha gent que també doncs, busca menjar o busca uns mínims recursos, i en comptes d'estar tu sola a una cantonada, que això també es produeix, ja la gent, abans de trobar-se en una situació totalment sol, està amb un altre grup de gent intentant sortir d'aquella situació, no? I buscar una alternativa que no hi era. Clar, sí, una mica l'objectiu és dispersar, no? Que no es vegi en un nucli urbà que està passant això, i llavors si no? Contra més desplaçats i dispersis estiguin aquestes persones, millor, perquè és com que no veiem el problema. Però és cert, o sigui, i és cert que la situació no era ideal, no? Però també s'han de seguir uns protocols, no? Hi ha d'haver una notificació, no? Perquè hi pugui haver una assistència lletrada si cal. Hi ha tot un seguit de passes que s'han de seguir en aquests desallotjaments administratius, que en aquest cas segurament no es van seguir, o és el que s'ha estat al·legant, no? I vull dir que, tot i que siguin situacions precàries, estan subjectes a una legalitat. Exacte, de fet, per això nosaltres vam fer la denúncia a Fiscalia, i bueno, hi ha hagut altres denúncies també de les advocades del col·lectiu, hi ha hagut denúncies de molts tipus, i després hi ha la part també política, no? Que comentàvem de quin discurs fas, de criminalització, d'on focalitzes, no? No et preocupes de per què aquestes persones no tenen on dormir, no tenen contracte de treball, vols que treballin, però alhora, o dius que vols que treballin i alhora no els hi vols donar permís de treball, i això també té relació amb la regularització, amb aquesta regularització ara que s'acaba d'aprovar a nivell de l'estat espanyol, que el mateix alcalde que va reconèixer a una persona del B9, és verdad, si tu estàs aquí y no tienes permiso de trabajo, ¿qué puedes hacer? I li va dir, i està al vídeo d'aquesta afirmació, ell mateix està en contra de la regularització, dient que estem donant papers a delinqüents, no? Ja està generalitzant, ja està posant el focus, està criminalitzant el col·lectiu de persones migrades que no tenen papers, i ja penses, és que si no tenen papers serà perquè són delinqüents, quan és totalment al contrari, i s'ha demostrat que en governs del Partit Popular també hi ha hagut processos massius de regularització. Sí, jo crec que, és a dir, primer de tot, que és una demanda, no, d'un col·lectiu que s'havia organitzat també, no? Que és fruit d'una ILP, al final, d'una iniciativa legislativa popular,
amb centenars de milers de firmes a nivell de tot l'Estat i que porta molts anys reivindicant això, no? Llavors jo crec que d'entrada quan s'aprova una ILP és com meravelloso, o sigui, no? Tot el suport. Però és que a més és que és una causa de drets humans en aquest cas, no? Estem parlant d'atorgar drets a gent que ja estava aquí, o sigui, gent que són els nostres veïns i veïnes, gent que està, doncs això, que porta els nens a escola amb els nostres fills, per tant, molt a favor. Aquí moltes vegades no, es fa servir l'argument econòmic de, bueno, és que aquesta gent no, cotitzarà, aportarà, i és evident que sí, vull dir que per l'economia espanyola això també és positiu, però que al final el que estem parlant és que són persones que estan aquí, que per tant tenen drets humans i que han de tenir els mateixos drets que la gent que hem nascut aquí o que portem no sé quants anys aquí, no? Llavors crec que és un argument d'humanitat al final, no? Exacte, l'argument econòmic hauria de tapar boques, no? Perquè demostra que no és cert que sigui un problema regularitzar, al contrari, la regularització s'ha demostrat per altres vegades que s'ha fet repetidament en el nostre estat, que ha millorat l'economia i que ha suposat una millora de les condicions de vida de les persones que regularitzen i també del conjunt de la societat. Però és que a més és per drets humans, no només és per interès econòmic o interès, no? dels interessos propis del país, que són persones que tenen drets i han de tenir dret a treballar. I tenim una llei d'estrangeria que també des de la vostra perspectiva, no sé si ho veureu igual, suposo que sí, no? Que és una llei d'estrangeria que no garanteix drets, al contrari, que aboca a la gent a perdre drets i humanitat. Clar, el tema de fronteres, no? A Europa i fins i tot a Espanya, és a dir, crec que hem d'estar supercontents que s'hagi fet aquesta regularització en un context global, no? Polític, on veiem presidents com Trump que està posant l'ICE i aquí en canvi estem regularitzant, vull dir, crec que això s'ha de reconèixer i és un pas endavant super positiu, però d'altra banda el tema de les fronteres crec que és com el hueso més duro de roer que tenim en els governs progressistes a nivell d'Europa, no? Perquè Frontex, etc., tot aquest tema, migració, és un tema molt complicat d'abordar i que costa molt moure els marges. Llavors, bueno, aquí és on ens trobem amb situacions de devolucions en calent al Marroc, no? Coses que, bueno, que no serien qualificades d'esquerres, no? O compatibles amb els drets humans. I la llei d'estrangeria doncs, està redactada en aquest sentit. I això sí que s'ha denunciat múltiples vegades, clar. De fet, està redactada en el sentit de permetre que la gent vingui al país, però no tenen dret durant anys a treballar. Per tant, si tu permets venir la gent a viure, ha de poder tenir dret a treballar, si no, la gent no viu de l'aire, són persones. I per tant, a algú li interessa que hi hagi economia submergida, que no hi hagin drets laborals, que baixin, per tant, els salaris i, per tant, que la gent s'acabi barallant per lo més bàsic, quan realment hi ha feina per tothom. O sigui, realment s'ha demostrat que ens falten persones, de fet, que cotitzin i que aportin a la nostra economia. I ara recentment em consta que et van entrevistar a Televisió de Badalona, es parlava del procés de regularització a la nostra ciutat i jo m'he informat, i hi ha ciutats com el Prat que està sent un èxit el procés de regularització, que des del principi s'han fet xerrades informatives també personalitzades per perfils de població, de comunitats diferents, de diferents idiomes, i ho estan fent de manera superordenada, amb cites prèvies, sense vulnerar els drets de ningú, al contrari, garantint que totes les persones que necessiten regularitzar-se tinguin aquesta oportunitat i ho puguin fer de manera àgil i la resta de ciutadania que segueix necessitant els seus tràmits també ho pugui fer. En canvi, a Badalona vam denunciar al desembre ja feia mesos que estava així, un col·lapse total del servei d'atenció a la ciutadania que afectava a tothom, no? Ja des d'una base. Ja abans de la regularització, no? I ara l'alcalde ha volgut posar el focus a una cosa que no és el problema, sinó que és la pròpia gestió municipal. Clar. Sí, és evident que quan es troben un procés així calen més recursos perquè generen cues, o sigui, i que és normal i que hi ha 3 mesos per sol·licitar-ho i que la resta de dies, vull dir que serà progressiu, no? Però que si no es posen mitjans a l'abast, doncs és evident que això passa. Que això s'aprofita en determinats contextos com a Badalona per fer un discurs de guerra entre pobres, no? O per posar la població en contra d'aquest procés, potser, no? També, i també s'està dient que ara es col·lapsaran els serveis públics, no? Quan és absolutament fals. Però vull dir que tots aquests discursos xenòfobs porten cap aquí, cap a la criminalització
I més en un ajuntament que hi ha superàvit. Hi ha gairebé 250 milions de superàvit i no estem dient que ens falten recursos i no els podem utilitzar, sinó que estan sortant recursos i hi ha una mala gestió. I, per tant, la immigració no té cap culpa d'una mala gestió municipal. Per mi és la conclusió. I, d'altra banda, també tot això genera un dubte que sempre queda aquí una mica a l'entorn de què és el que es pot exigir com a drets, què és el que es pot demanar o que depèn d'una voluntat política, o realment quins són els drets que ens marca la llei o ens marca la Constitució, perquè sembla que els drets socials de vegades depengui de quin és el teu poble o la teva ciutat, depèn de la sort que hagis tingut amb el govern de torn o la comunitat autònoma, o realment on estan els drets i on està la voluntat política, on comença una cosa i on acaba l'altra. Sí, una cosa és que els drets estiguin reconeguts i una altra cosa és que es garanteixin, no? Això partim d'aquesta base. Això amb tot, amb qualsevol llei, amb tot. O sigui, s'aproven lleis superprogressistes, no? I que després no s'apliquen. Vull dir que això, la realitat i la teoria són diferents. Ara bé, quan parlem de drets, estan reconeguts a la Constitució, però sí que és veritat que hi ha una diferència molt important entre drets civils i polítics, o sigui, dret a la vida, dret a vot, dret a llibertat d'expressió, i els drets socials, o sigui, amb excepció del dret a l'educació, però la resta de drets socials, dret a l'habitatge, dret a la salut, per exemple, no? Aquests drets no estan reconeguts com a drets fonamentals, sinó que estan reconeguts com a principis rectors de l'economia, no? I han d'inspirar les polítiques públiques, però no són un dret. Llavors, això podria ser una cosa anecdòtica de com està redactada la Constitució, però és que sí que té unes implicacions a l'hora d'exigir aquests drets. Tu, quan tens una vulneració d'un dret, no? Com d'aquests primers que he mencionat, hi ha un recurs com en els jutjats molt ràpid, no? I després pots anar al Tribunal Constitucional en empara, o sigui, hi ha un procediment específic per dir que se m'ha vulnerat un dret. En canvi, quan es vulnera un dret que està en l'altra part de la Constitució, això no existeix. Llavors, has d'anar a les lleis que els desenvolupen, és molt més complicat. I per això, no és exclusivament per això, òbviament, però un dels motius pels quals l'habitatge està tan desprotegit és perquè no podem anar als tribunals a dir ens estan vulnerant aquest dret, perquè no està reconegut com a dret fonamental. Exacte, i tot i així, depenent de les lleis que s'aproven, si hi ha una llei que marca una obligació per part de l'administració, l'haurien de complir. Per tant, a mi em genera molt de malestar el que està passant constantment a ciutats com Badalona, on quan hi ha un desnonament, hi ha desnonaments amb famílies amb criatures petites, o fins i tot un desallotjament que era inesperat, com el de carrer Canigó, que van morir persones per un esfondrament que va passar de cop, i que hi havia famílies que s'havien anat a viure, a dormir a una parròquia, una àvia, una mare i una nena que anava a l'escola del barri, una nena de 6 anys. I l'Ajuntament no allotjava aquestes persones. Hi ha un conveni amb el Centre d'Urgències i Emergències de Barcelona, però garantir una pensió o garantir uns habitatges d'urgència que siguin municipals o que siguin públics per les famílies que queden desnonades o per les famílies que pateixen un esfondrament del seu edifici, no hi és, i això sí que és una obligació de l'Ajuntament. Sí, és a dir, aquí entrem també en temes competències. La competència en habitatge és exclusiva de la comunitat autònoma, no de Catalunya, i després hi ha competències en matèria més d'atenció social i d'emergències, que sí que és més municipal. I Nacions Unides, és a dir, Espanya és el país més condemnat per Nacions Unides per vulneració del dret a l'habitatge de tot el món. De tot el món. I òbviament que hi ha situacions terribles de l'habitatge a molts altres països, no? Però aquí a Espanya hem fet servir aquest mecanisme de posar queixes, de dir, està havent-hi molts desnonaments sense alternativa, i Nacions Unides el que ha dit és això és una vulneració del dret a l'habitatge. Abans de desnonar algú, heu de tenir clar que el podreu reallotjar, que hi ha una alternativa habitacional per a aquesta família. I quan no hi ha aquesta alternativa, doncs no s'hauria d'efectuar el desnonament. Llavors, això
és Nacions Unides i molts jutges, no? I molts poders públics diuen, bueno, el que diu Nacions Unides no és obligatori, no fan cas directament, tot i que és un compromís que ha agafat l'estat espanyol, diguéssim, i ha ratificat convenis i tal. Això és d'una banda, però és que després, a nivell de Catalunya, tenim una llei que ho estableix, l'article 5.6 de la llei 24/2015 estableix que les administracions públiques han de reallotjar a famílies vulnerables, òbviament, com aquestes que m'explicaves. Llavors, està havent-hi incompliments? Sí, i això passa a tot arreu i és evident que tenim un sistema col·lapsat, tenim molt poc habitatge públic per reallotjar, vull dir que és una manca de recursos evident, no és que els ajuntaments no ho facin perquè tenen molts pisos i els tenen buits, sinó és perquè no tenen pisos. Però això també és un incompliment, no? Vull dir, ha de ser una prioritat i s'ha de destinar el màxim de recursos disponibles. I aquí el que hem de veure és si aquests ajuntaments que no estan reallotjant estan destinant realment tots els recursos que poden al reallotjament, o si no ho estan fent hi ha una part de desídia i d'incompliment de la llei. Insisteixo que en un ajuntament, en el cas de Badalona, que té diners de sobres, que té superàvit, que li sobra cada any diners i que no els està invertint ni en pensions, que és una mesura molt específica, però tampoc en habitatges públics d'urgència o en un centre d'urgències i emergències propi de Badalona o de la comarca, que es podria fer en diferents municipis. I anteriorment sí que s'havien tingut aquests contractes de pensions, sí que s'havia fet... Hi havia un alberg municipal, Hi havia un alberg, sí, per persones sense llar, que va tancar també aquest govern, i per tant sí que es poden fer polítiques, no és que no es puguin fer, és que no les volen fer, no? Però més enllà d'allò que falla, no? I que seguirem lluitant i que és una de les prioritats, entenc també, m'agradaria saber quins són els avenços que heu aconseguit l'Observatori d'ES en aquests últims temps. Jo diria que hi ha dues coses que ens fan com especial il·lusió que no hem aconseguit encara però que hem estat treballant molt perquè passin. I una és el Centre Català d'Empresa i Drets Humans. És un centre que hem estat pensant durant molts anys a moltes entitats i que el que faria aquest centre és supervisaria les empreses catalanes que operen a l'estranger, sobretot en el sud global, i que vulneren drets. Empreses que estan vulnerant drets de treballadores, de defensores ambientals, etc. Països com Centroamèrica, Mèxic, etc. I que a més nosaltres sabem de primera mà que ho estan fent, que estan vulnerant drets perquè tenim contacte amb les entitats d'allà, no? I amb les defensores que ens ho expliquen. Llavors, si s'aprovés aquest centre, que està ja en la fase final al Parlament de Catalunya, es podria fer aquesta supervisió de què fan aquestes empreses catalanes, no? I perquè moltes vegades aquí tenen molt bona cara, però s'aprofiten, no, de les perifèries del món, diguéssim, dels països més pobres per vulnerar drets a explotar al màxim. Clar, fem d'imperialistes europeus, no? També els catalans. Totalment. És per evitar que fem això nosaltres. Sí, totalment, per supervisar què està passant aquí. Llavors això, exacte, és una cosa que portem molt de temps treballant i que esperem que es pugui aprovar. Això d'una banda. I d'altra banda, també amb el tema de l'habitatge, ho hem comentat una mica abans, no? Tota aquesta part de compres especulatives que es fan. Nosaltres hem treballat durant molts anys amb temes de desnonaments i vam aprovar la llei 24/2015 amb tot, no? En el moment de la crisi hipotecària i el post, però ara en aquesta tendència dels últims anys estem veient això, no? Aquestes compres especulatives, i és un tema que està en el debat públic i que s'ha treballat des de diferents àmbits i que ara hem estat aportant a nivell jurídic perquè finalment hi pugui haver una llei potent que impedeixi, no? Aquestes compres, que garanteixi que els habitatges són per viure. Exacte, això és molt important i a més és una mesura que nosaltres vam lluitar en el cas a nivell polític, els comuns ho vam lluitar amb el govern de la Generalitat i vam aconseguir en la negociació de pressupostos que s'aprovi aquesta llei, que tiri endavant, però és veritat també que al Partit Socialista li ha costat molt acceptar-ho. També una cosa és el titular i l'altra és el que acabarà sent la lletra petita de la llei, i per això és molt important que entitats com la vostra, que totes les entitats a favor del dret a l'habitatge i la ciutadania pressioni tothom, no pressionem tots i totes, perquè la prohibició de les compres especulatives sigui una realitat. Clar, o sigui, la feina que estem fent és això, és veure, també molt liderat pel sindicat de llogateres, no? Veure
com hauria de ser aquesta llei, quina llei ens agradaria realment i veure si això finalment es pot aprovar, no? Després d'aquest anunci, sigui com millorar aquesta mesura perquè realment no hi hagi punts d'escapament i realment sigui efectiva, perquè el que passa amb l'habitatge és que calen moltes mesures juntes perquè puguem veure un resultat, perquè és molt decebedor anar provant coses i realment veure que sí, el control de preus funciona, no? Puja menys el lloguer a les ciutats que tenen, no? Que són zones tensionades que les que no, però la gent continua impossible trobar pis. Llavors, bueno, a veure si a poc anem veient alguns tipus de resultats. I això també és un missatge superimportant, no? pel mercat immobiliari. Tu creus que amb aquesta llei, si aconseguim que sigui suficientment potent, evitaria que fons voltor comprin blocs sencers per després especular? És que és l'objectiu de la llei. O sigui, l'objectiu de la llei és que no es pugui comprar per després vendre o per fer negoci. O sigui, simplement tu pots comprar si vols viure allà. I si no, doncs no pots fer aquesta adquisició. Doncs ho lluitarem a tope fins que sigui una realitat, perquè ens hi juguem realment el mínim. Ens hi juguem que la gent deixi de treballar per pagar-se l'habitatge. És realment la vulneració de drets que suposa això, no? I que de vegades sembla que això, els drets humans i la vulneració de drets sigui d'altres països i passi en altres llocs, quan en realitat ho estem patint a les nostres pròpies carns, no? I això ens està fent patir molt. Realment hi ha moltíssima gent que està patint molt, i més en ciutats com Badalona o de l'àrea metropolitana, on els preus són impossibles, a nivell de lloguer, a nivell de compra, en tots els sentits. I m'agradaria acabar també amb una pregunta vinculada en com ens vam conèixer tu i jo, que realment ens vam conèixer crec que el 2013, de casualitat, no? A Ecuador, no? A l'Escola del Buen Vivir Ecuatoriano, que sona molt estrany, no? Sona com a, ostres, uns vividors aquí. Doncs era una escola política del govern equatorià del Rafael Correa, i a més era l'Escola del Buen Vivir i de la integració llatinoamericana. I bueno, Buen Vivir es referia al sumac causai, no? Que també és una paraula indígena, que és aquest equilibri entre les persones, la comunitat i la Pachamama, no? La naturalesa, i com també es viu la política des d'una perspectiva molt més àmplia, el que és les celebracions, la música, la cultura, amb la política, amb la intel·lectualitat, es barreja molt més, no? I tot forma part d'una mateixa cosa, no? Que també és... I llavors allò, en aquella època, va suposar que la Constitució equatoriana també tingués aquest concepte a la pròpia Constitució i fos una de les més avançades. I ara, doncs, també ha anat canviant, no? Això, des d'aquell moment àlgid del 2008, que nosaltres vam conèixer i vam coincidir el 2013, tu com veus aquests darrers anys, com des de llavors fins ara, la situació? Clar, en aquell moment Amèrica Llatina era com el mirall d'Europa, no? O almenys de les esquerres d'Europa, amb Bolívia, no? Equador, Argentina... I per nosaltres, no? Va ser com una experiència molt interessant de poder veure de prop què estan aconseguint aquells governs, no? Òbviament amb una mirada crítica, perquè ja sabem, tot que des de dins no tot és tan bonic com es veu des de fora, però crec que ens va servir molt per aprendre d'aquella experiència i realment, bueno, avui en dia Equador està en una situació molt pitjor, no? Ha estat un procés bastant complicat, i altres països també, però sí que tenim uns lideratges molt potents encara, no? Petro, Clàudia, no? O sigui, Colòmbia, Mèxic, i tenim els exemples com Milei, evidentment, no? Però bueno, crec que Amèrica Llatina sempre ens ha ensenyat moltes coses, també a nivell d'integració latinoamericana, no? De com es relacionaven els diferents països i com intentaven buscar un marc no capitalista, no? En les seves relacions i els seus intercanvis, i crec que va ser molt, molt interessant per poder aprendre, no? Com de processos molt viscuts des de baix, amb molta participació ciutadana i amb les lluites indígenes, evidentment, allà a primera fila. Sí. Molt interessant. Sí. Sempre s'aprèn, tot i que són països molt diferents al nostre, i de vegades aproven lleis, no? Que ens donen 1000 patades. I després, desgraciadament, els processos comencen, acaben i van canviant. Però seguirem lluitant, no? Aquí, a Llatinoamèrica, a tot arreu, per defensar els drets humans. I ja per acabar, ara sí, et faré les últimes 2 preguntes.
que m'agrada fer-ho a tothom qui vingui aquí al podcast, que és d'una banda, si poguessis canviar alguna cosa aquí a Badalona, què és el que primer escolliries? Quina prioritat agafaries sabent que hi ha moltes coses a canviar, no? Clar, jo no conec tant la ciutat, però sí que el que arriba, el que transcendeix són aquests discursos racistes i antidrets. Llavors, per part de l'alcalde, jo crec que això és un tema gravíssim, no? Com justament la gent més vulnerable a criminalitzar-la i crec que això genera la idea de que Badalona té aquestes idees, no? I que hi hagi com aquests titulars sempre que es parla de Badalona, doncs és bastant... No? Si pogués, això seria el que canviaria, o sigui, que no hi hagués aquest tipus d'intervencions i de declaracions tan contràries als drets humans, realment. I nosaltres estem lluitant perquè hi hagi cada cop més part de la població badalonina que no se sent representada per aquests discursos d'odi, doncs que puguin sentir-se representades per gent i per saber que hi ha més gent, cada cop més gent que vol respectar els drets humans, que té una altra manera de veure la societat, molt més oberta, molt més tolerant, i que no utilitza aquest odi, aquesta confrontació per interessos polítics o per altres interessos que de vegades també hi ha darrere, no, econòmics o de poder directament. I d'altra banda, també a Badalona o en general, què és el que et dona esperança avui? Estem en un context difícil, de tenir esperança. Per això s'ha de preguntar. Sí. No, jo crec que tota la lluita per Palestina, encara que la situació continua sent terrible, no? I que potser podríem dir que no hem aconseguit aturar l'estat d'Israel, el genocidi, crec que sí que ha obert una mica el cor de la gent, no? I hem pogut sentir aquesta solidaritat i ens hem ajuntat amb gent diversa, no? Que potser no et trobaries en altres espais, o gent que justament et trobes en altres espais però que potser no està tan activa políticament i que hem aconseguit, no? Que hi hagi unes mobilitzacions molt potents, una solidaritat molt gran, i això m'ha donat una mica d'esperança, no? De veure que hi ha gent que s'embarca en la flotilla, també en aquesta segona flotilla, no? Crec que això a la gent que lluitem pels drets humans ens ha donat una mica, no? De l'escalf de que la gent, que en aquest context global de discursos antidrets hi ha gent que encara sortim al carrer i que hi ha aquesta solidaritat entre pobles encara existeix. Totalment. El moviment pro-Palestina ens ha guiat molt el camí aquests últims temps. Sí, el nostre estat, la nostra societat s'ha mogut molt a favor de Palestina, fins i tot el nostre govern a nivell de l'Estat també ha sigut referent, i això que ens ha costat, que Pedro Sánchez, que el Partit Socialista es mogués en aquest sentit, i el Pedro Sánchez potser ha fet sortides molt, molt puntuals o que per gent que estem molt més en la lluita del dia a dia de Palestina ens semblava poc, però fins i tot ha estat referent a nivell internacional, que aquesta és la part dolenta, no? De que, ostres, s'hauria de fer molt més i tot i així som referents a nivell internacional, però d'altra banda hi ha tota la part social de la flotilla, que ara n'hi ha una altra flotilla, no? I jo conec a la Laura Campos, que hi és i que han tingut aquest problema gravíssim, de que ens han tornat a interceptar una part dels vaixells. Bueno, nosaltres estem molt pendents i de fet estem fent a nivell públic totes les exigències possibles perquè l'exèrcit d'Israel no vulneri més drets, però tenim allà una societat palestina totalment esclafada, vulnerada, i hem de seguir parlant de Palestina, així que moltes gràcies per aquesta última pregunta. No, jo crec que és superimportant i que també continuem denunciant això, no? Que jo també m'he sentit com orgullosa fins i tot que Pedro Sánchez hagi posat això sobre la taula, però al mateix temps tot el tema de l'amargament d'armes, tot el tema de... Clar, quan hi va haver allò de la fragata, que era com, s'envia la fragata, però després la fragata va fer mitja volta, no? També, com aquestes incoherències, contradiccions entre el que es diu, que simbòlicament és molt, vull dir que aquí està clar que hem pres el lideratge, però també realment el que es fa, aquí també tenim un camp a recórrer, no? I que no podem deixar de denunciar. Però estic d'acord en que almenys hem alçat la veu, no? Doncs t'agraeixo molt haver vingut aquí, t'agraeixo molt tota la feina i la lluita que feu a favor dels drets humans. Són importantíssims aquí i a tot el món, però aquí també, i per tant seguirem posant tot l'esforç i agraïm moltíssim que hi sigueu sempre.
Moltes gràcies i mantenim la flama roja Mantenim la ben flama encesa. roja. Gràcies.